La Canonja. Província de Tarragona, comarca Tarragonès. Població, 5.956 habitants. Destacat. Limitant amb Tarragona i en una zona envoltada de polígons industrials, la Canonja és un oasi on es pot trobar un poble que ha sabut mantenir la seva identitat malgrat la proximitat de la capital de la província. De fet, la defensa de la seva autonomia ha estat una lluita històrica de la Canonja, que durant gairebé 50 anys va perdre la categoria de municipi per integrar-se a Tarragona. Des del 2010, però, ha recuperat aquesta independència. Pel que fa a patrimoni, destaca el castell de Mas-Ricard, l'església de Sant Sebastià i el jaciment del barranc de la Boella, amb restes prehistòriques de gran valor. Imprescindible: visitar el castell de Mas-Ricard, l'església de Sant Sebastià i la zona del jaciment del barranc de la Boella. Festa Major de Sant Sebastià, al mes de gener.